Arribarà el moment del Premi del Públic a la millor iniciativa en màrqueting digital gironina. Lliura el premi el president de la FOEC, el senyor Ernest Plana. Un premi que vol reconèixer aquella acció de màrqueting digital portada a terme per una organització gironina, valorant-se l'ús, a més d'internet, d'altres canals, mitjans i plataformes de comunicació que, aprofitant les seves característiques i possibilitats d'interacció, es complementin i aportin millores a la iniciativa utilitzant-se de forma conjunta. Molt bé, bona nit. Autoritats, amics, amigues, senyors, senyores, és un honor per la FOEC ser aquí davant de les empreses tecnològiques capdavanteres del nostre territori. La setmana passada, els gironins vàrem estar molt ben representats al Mobile i ens vàrem sentir orgullosos d'Aintec. Ahir els Premis Òscar i avui els Aintec. Aquest guardó, en breus instants, desvetllarem a la millor iniciativa de màrqueting digital gironí. És un premi per designació popular. Això té molt mèrit, perquè el públic és el més exigent. Però el reconeixement no és res per ell mateix. Vull animar els premiats a seguir treballant per aconseguir l'èxit empresarial que són els que necessitem com a societat gironina. El Premi del Públic a la millor iniciativa de màrqueting digital de Girona, els finalistes són Cervesa a la brasa, Lloret, com a mi m'agrada, i el Nus de la Pedra. I ara veurem. Ha quedat enganxat al sobre. El guanyador és el Nus de la Pedra. Estem molt i molt contents. Nosaltres som un petit negoci familiar del sector turístic. Som a la vall del Llémena, una vall preciosa que tenim aquí a 20 minuts de la ciutat de Girona. Us recomano que la visiteu. I res, les noves tecnologies ens han servit per arribar arreu del món. Nosaltres fa uns anys no ens haguéssim imaginat mai que haguéssim tingut clients de Hong Kong, del Canadà, de qualsevol lloc del món, i estem molt agraïts a fer-la servir i ens han anat molt bé pel nostre negoci. Res més. Gràcies al jurat i gràcies a tothom. Molt bé.